19 minuts, encetem aquesta segona hora de programa. Som aquí a 4 Directe, Canal 4 Ràdio, Canal 4 Televisió, i l'entrevista d'avui és amb el conseller de Turisme, Cultura i Esports del Govern de les Illes Balears, el senyor Jaume Bausà, que ja ens acompanya en aquests estudis de Canal 4 Ràdio, en Smart Beat. La veritat és que feia estona, no?, que li volia entrevistar, havia demanat aquesta entrevista, però bueno, ja sabem com entenen les agendes els polítics i els consellers. I al final jo crec que és un bon dia per xerrar avui amb el conseller de Turisme, perquè la setmana que ve on celebra Fitur, aquesta fira de turisme de Madrid, una de les més importants, sense cap dubte, a nivell internacional. I aleshores doncs, és un bon moment per xerrar de turisme. Senyor Jaume Bausà, molt bon dia. Molt bon dia, molt bon dia. Gràcies per estar amb nosaltres en aquests estudis, per atendre aquesta demanda, aquesta sol·licitud d'entrevista amb vostè. Encantat de ser aquí. Parlarem de moltíssimes o de moltes de qüestions durant els pròxims aproximadament 30-35 minuts. Li volia demanar en primer lloc per la llei turística, no? Aquest és un dels compromisos que vostè va adquirir, tot d'una arribada en el càrrec. La modificació de l'actual llei turística, com està aquesta qüestió i per on va aquesta modificació que es pretén modificar? Què pretén modificar el govern actual d'aquesta llei turística? Sí, és així com de, que és un compromís de govern la modificació de l'actual llei turística, perquè considerem que és més una llei hotelera que turística. Per tant, nosaltres ja vàrem arribar a la conselleria amb aquesta encomana perquè bueno, venia dins el programa electoral i llavors dins el programa de govern. La veritat és que s'ha començat a fer feina, una feina discreta, una feina interna, bueno, i que després se donarà participació en el moment oportú, tant en els sectors com també a les altres forces polítiques perquè hi puguin dir la seva. La nostra voluntat és que dins el 2024 bueno, vegi llum aquesta llei, no? I per tant, des d'aquesta voluntat i en total dedicació des dels serveis jurídics, des de la conselleria, actualment, com deia abans, amb una feina primerament interna i també que encatxala el director general de turisme, el senyor Eloi, bueno, començant amb aquesta modificació. I què es pretén amb aquesta modificació? On posarà el focus, per dir-ho de qualque manera, el govern? Perquè venim d'aquesta primera llei de Delgado, que se va anomenar llavors, que donava avantatges també per modernitzar els establiments hotelers, després la modificació que va fer amb el pacte de progrés, amb aquestes de creixement, aquestes limitacions. Cap a on anirà aquesta, no vull que me faci un spoiler, no? Però sí, no. Cap a on vol anar a l'actual govern? Bueno, jo crec que avui en dia, i crec que ja està de manifest, no? que des del govern no farem feina ni habilitarem les eines en la llei turística per batre rècords any rere any en quant a turistes. Jo crec que no tan sols jo, no tan sols des de la Direcció General de Turisme, se té clar que han arribat a una situació que en 16 de 100 milions de turistes, jo crec que bueno, el que han de fer és apostar per la qualitat, per valor, perquè les persones que ens visiten tinguin experiències novedoses, no? I en temes de sostenibilitat, en temes de circularitat, jo crec que aquesta és la voluntat des de la conselleria i crec que també des del sector, des de les patronals hoteleres i també des dels sindicats, que aquesta ha de ser la voluntat. És a dir, fem feina perquè hi hagi un equilibri, perquè no anem a un creixement que sempre se mos ha posat aquesta bandera en el Partit Popular amb un creixement desmesurat, no? Nosaltres fem feina perquè la pròxima llei turística valdi per aquests aspectes: circularitat, sostenibilitat, equilibri i, bueno, i també millora en quant a qualitat i en quant a experiències que puguin tenir els turistes en aquesta terra. O sigui, una aposta per la qualitat més que per la quantitat. Efectivament. Jo crec que aquesta és l'objectiu i ja li dic, no és tan sol l'objectiu de la conselleria, jo crec que també és l'objectiu dels diferents agents econòmics implicats
en l'activitat turística, la nostra principal activitat, i que també tenim com en comana posar en valor aquesta indústria turística, que considerem que aquests anys també ha estat un poc menys preada durant 8 anys. Ventura, el que sí que veurem abans és la modificació del decret de turisme d'accessos. Fins ara se diu així, s'anomena així, però vostès el volen canviar el nom i que se digui decret de turisme responsable. Sí, nosaltres creiem que la terminologia que s'emplea en quant a turisme, que és l'àmbit que ens correspon a nosaltres, en segons quins aspectes s'ha de canviar i apostant per un decret de turisme responsable. I el compromís que tenim per la modificació és que dins del primer trimestre del 2024 estigui modificat i que sigui efectiu a la pròxima temporada turística. No només és el nom que li hem de canviar en aquest decret, sinó que creiem també que els diferents ajuntaments implicats, com són Palma, Calvià, Llucmajor i Sant Antoni, puguin tenir veu en quant a la zonificació d'aquestes zones de turisme d'accessos i també atacar més les conductes incíviques per part de les persones que les fan. No? Jo crec que això és una meta, és un objectiu que nosaltres ja hem anunciat i que no tan sols que hem anunciat nosaltres, és a dir, per començar la modificació d'aquest decret se va reunir una comissió allà on hi varen participar els cossos i forces de seguretat, a més dels ajuntaments, val? I diferents conselleries també, i també ens varen manifestar aquesta voluntat d'anar en aquest sentit. I llavors també varen reunir una subcomissió que no s'havia reunida des de que se va fer el decret, allà on també, a més de cossos i forces de seguretat, ajuntaments, hi varen participar sindicats i patronals, i també va amb aquestes mateixes demandes, amb aquestes mateixes propostes, i nosaltres creiem que des de l'administració el que hem de fer és escoltar i, en la mesura que mos sigui possible, atendre les demandes d'aquells que estan a damunt del territori, que fan feina dins aquest sector i van en aquest sentit canviar nom de decret, perquè sigui, creiem que la terminologia com d'abans és molt important, també atacar les conductes incíviques o atacar les persones que exerceixen aquestes conductes incíviques i també en quant a la zonificació, que els ajuntaments hi tinguin veu en quant a la zonificació. Per què diuen vostès que ha estat un fracàs? Imagino que per això que mos està comentant, no? En principi, no ha servit realment per lo que havia de servir? Jo crec que sí que ha servit. El que passa és que el que intentem és millorar i atendre les demandes dels ajuntaments. Per exemple, aquesta temporada passada Calvià s'ha fet una feina extraordinària i les conductes que s'han tingut a Calvià no han estat les mateixes que els 22. I bueno, també implica això una aposta per el tema de policia local, tots aquells que han de fer complir aquest decret i també tothom, no és una qüestió d'un municipi o d'un altre, crec que tothom té mancances en tema de seguretat i això també dificulta, no? Però jo crec que sí, que ha servit. És a dir, nosaltres no venim aquí a fer política de terra cremada. De terra cremada, és a dir, lo que hagi pogut servir havent de mantenir, sí que es ve que havent d'intentar millorar i escoltant, com deia abans, els sectors i els agents implicats han d'intentar millorar el decret. Vostè és conseller de turisme del govern, apartament d'esports i de cultura, que en parlarem un poc si tenim temps en aquesta entrevista, però evidentment les competències estan transferides als consells. Sí. Aleshores, a l'hora de gestionar el que és el turisme, doncs depèn molt d'aquests consells. No? Una de les coses que vostès han donat eines en els consells és el control d'aquesta oferta turística il·legal. Li volia demanar com està aquesta qüestió, si realment està sent efectiu o no aquest control d'aquesta oferta il·legal. Miri, li seré rotund. És a dir, crec sincerament que l'oferta turística il·legal és una lacra. És una lacra que, a més de dur problemes turístics, també dur problemes d'habitatge, també dur problemes de convivència, també dur problemes de saturació, també dur problemes de
altres problemes, no? I crec que és una lacra. Nosaltres, des del govern balear, com de vostè, a les competències transferides, per primera vegada elaborarem una llei que hauran d'aplicar els diferents consells, tant de Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera, i aposta també aquí en d'escoltar les seves demandes i les seves suggerències, no? Però nosaltres estem disposats a posar eines en mans dels consells perquè se pugui atacar l'oferta turística il·legal, sobretot a vivendes, no? I també reconèixer que els diferents consells, des de que se governa les institucions, fan una bona feina en aquest sentit, i dins les seves limitacions de personal, d'inspectors que puguin tenir, d'instructors, jo crec que se fa una molt bona feina i s'està perseguint aquest tipus de turisme. Es veu també que la dimensió d'aquest turisme fa que sigui complicat erradicar aquesta oferta, però jo crec que entre tots havem de fer perquè no poden consentir que s'aprofitin del nom d'aquesta terra, del nom d'aquestes illes, per fer activitats il·legals. No sé si hi ha qualque illa que aquest problema és més greu, no sé si Ventura Mallorca, perquè evidentment és la que pot oferir més, té major oferta, però també veiem aquestes tensions que hi ha sobretot a Eivissa, amb la problemàtica de l'habitatge també, sí. No? A Eivissa, sobretot aquesta problemàtica és important, no? Perquè, com deia abans, dona molt de problemes en quant a aconseguir habitatge, tant per professors com per policies, com per la ciutadania. I jo crec que s'ha d'atacar, i alguna mesura ja s'ha duit en el famós decret de l'habitatge, que s'hi va donar potestat perquè se puguin fer precintes en quant a aquestes vivendes turístiques il·legals. No té vostè quantitats, números de, no, de no, sobre no, aquest no, número no, de precintes? No tenc, sí que tenc el que m'atremeten els diferents consells, que sí que s'està fent i s'està atacant aquesta activitat. Parlem d'una altra qüestió, d'aquest impost de turisme sostenible, el que tothom coneix popularment com a ecotassa, no? En el principi dels temps, com dic jo, era la ecotassa, no? Què s'han trobat vostès en quant a aquesta distribució de la ecotassa? Perquè veiem que s'ha passat la legislatura, i una de les crítiques que precisament feia el Partit Popular és que aquests fons de la ecotassa es dedicaven a tot menys en el turisme, no? Què s'ha trobat vostè i quin plantejament fa el Partit Popular en relació a aquests fons de la ecotassa? Li contaré tot el que hem fet des de que hem arribat en quant a aquest impost de turisme sostenible. Efectivament, l'antiga ecotassa, ara CTS, no? Ens vam trobar amb un convocatori del 2023 amb unes quantitats compromeses a diferents projectes, a diferents projectes no, a diferents idees que se tenia des del govern, per exemple, en el tren de Llevant, o per exemple la facultat de ciències, que no hi havia ni projectes. No sé si això obeïa, que crec que sí, un tema electoral, i el que hem fet, el primer que hem fet és avaluar quines eren aquestes quantitats que estaven destinades en aquestes idees, no? I fer un replantejament, tornar a fer una convocatòria extraordinària, repassar quines són aquestes quantitats que no estaven vinculades a un projecte i fer una convocatòria extraordinària per 2023, val? Que puja uns 70 milions d'euros i que s'està per obrir-se la convocatòria, que vagin destinades a finalitats, sobretot per la millora del turisme, per la millora de cicle de l'aigua, per totes aquelles externalitats que el turisme, en certa manera, diguem-li que perjudica, sobretot en temes de millora de zones públiques,
perquè creiem sincerament que l'empresa privada, les empreses hoteleres s'han posat, han millorat les seves instal·lacions i en quant a la part pública en diferents zones que tenim aquí a les illes, bueno, crec que és molt necessari equiparar la inversió que s'ha fet a la privada, que la part pública ho faci. I crec que CTS, i sobretot dedicada a millorar totes aquestes externalitats, com puguin ser zones madures, cicles de saigo, bueno, en quant a, això serà la finalitat que tindrem, que se durà endavant en quant a CITES. Xerrava d'una convocatòria extraordinària, aquesta des 2023, perquè han fet aquesta reorganització d'aquests imposts. Ara, dins el primer mig any del 24, també se farà la convocatòria de l'impost de 135, 136 milions d'euros que se té previst recaudar en quant a l'impost de turisme sostenible. Però i també és una demanda del sector i tant de sindicat com de patronals tenir visibilitat, ser transparents i que aquest impost que se recauda en els diferents establiments d'allotjament turístic se dediqui a el que realment hauria de ser, que és a millorar les zones turístiques. Sí, l'he sentit a vostè dir que no s'ha d'utilitzar aquest finançament, aquests dobbers, ni per comprar patiners, ni per a concert, ni per a propaganda. Efectivament. Considerant que hi ha temes molt, molt importants lligats en el turisme, com puguin ser la millora de les zones públiques de diferents llocs, xerrant de Calvià, xerrant de Palma, xerrant de Sant Antoni, xerrant de Vila, xerrant de qualsevol lloc d'aquestes illes, creiem molt més important destinar aquests recursos en aquestes zones que no destinar-les a propaganda, a concerts, a patinets. Efectivament, m'ha sentit fer aquest argument i crec que bueno, han d'anar cap aquí. No? De fet, aquest era l'objectiu original, no? Efectivament, l'objectiu primitiu. Com va néixer, no? Aquest era l'argumentari, no? que es feia els defensors d'aquest impost. No? Efectivament. Això era l'objectiu inicial sí. I crec que hem de reconduir la situació cap en aquest objectiu inicial. Parlem de més qüestions. Estem entrevistant en el Consell de Turisme, Cultura i Esport del Govern de les Illes Balears, el senyor Jaume Bausà, en directe aquí a Canal 4 Ràdio, Canal 4 Televisió. Parlem de turisme de creuers. Aquest també és una de les qüestions que s'ha passat a la legislatura, també ha estat motiu de debat polític, que si més creuers, que si manco creuers, que si coincideixen molt de creuers segons quins dies en el port de Palma, ciutat. Vostès s'han reunit amb el sector. I quin és el plantejament que fan vostès respecte a aquest turisme de creuers? Bueno, nosaltres el plantejament que fem respecte a aquest turisme de creuers sobretot és donar participació a tots aquells que estan implicats, no? Tant si estan a favor com si estan en contra. I aquesta ha estat la voluntat des de la conselleria des del primer moment. Ens hem reunit en tots, és a dir, en cada un d'ells. Després hem fet una comissió, la varen reunir en comissió perquè entre tots xerràssim de ses avantatges i els inconvenients que pugui tenir aquest turisme. La veritat és que bueno, vaig estar molt satisfet de la gent que va participar en aquesta comissió. Desgraciadament, aquelles veus que s'hi han mostrat en contra no hi varen voler assistir, després d'anunciar que sí que assistirien, no varen voler participar, però bé, jo crec que també entenc que és un tema puntual i que nosaltres tornarem a reunir aquesta comissió i si no va ser aquesta passada, segurament serà la pròxima que també vendran i participaran i posaran la problemàtica que ells tenen o que ells veuen a damunt la taula. Bueno, jo m'acosta molt pensar que el 10% dels turistes, més o menys crec que si no vaig errat, el 10% dels turistes que ens visiten, que venen en creuers, bueno, siguin els que perjudiquen tant a la nostra terra. A més, venen amb un creuers que jo crec que de cada vegada són més sostenibles. Tenim informes des de l'autoritat portuària i també se tenen informes en quant a diguem, a la contaminació que duen aquests creuers i res té a veure amb el que se transmet a través de la premsa per aquells que estan en contra. Jo crec que bueno, s'han de fer esforços perquè els que ens visiten, aquests creuers que ens visiten de cada vegada, de cada dia,
siguin més sostenibles, no? I també creiem necessari, i així vam manifestat, i que en temporada baixa, si hi ha voluntat per part de tots i també si hi ha possibilitat que ens puguin visitar més creuers, obrir la porta en quant a temporada baixa. Així ens ho demanen el comerç, sobretot de ciutat, que necessiten que venguin aquests turistes, i nosaltres també és un dels objectius que tenim en aquesta legislatura, no? Que bueno, tots aquells missatges que s'han transmès, no tan sols en el turisme de creuers, sinó que diria jo també en el turisme en general, de maleir aquesta activitat, jo crec que l'han de posar en valor, i el turisme de creuers també l'han de posar en valor. I crec que els que hi participen, els que estan involucrats en aquesta activitat, crec que s'ho mereixen, a més, si és avalat per informes que ens diuen que aquestes contaminacions que hi ha, bueno, no són tant com ens diuen, basats en informes seriosos que s'estan fent i que se fan i que se tenen des de l'autoritat portuària, i que nosaltres també tenim. També ens han fet arribar qualcuna conselleria. Crec que l'anterior govern va aprovar una limitació de creuers, no? Al Manco, perquè no hi hagués un cert número de creuers el mateix dia. No sé si això encara continua en vigor o si vostès no s'ho plantegen, aquest tema. No, això continua en vigor. Això continua en vigor per 2023. Bé, ja han acabat l'any des de 2023, també per 2024, i se tracta de cara en el 2025, com se modifica aquest memoràndum, que bàsicament és una declaració d'intenció, no? I aposta, nosaltres muntem aquestes comissions que l'han reunida aquests mesos passats, i la tornaran a reunir, no estarem molt per començar a xerrar des del 2025, però m'agradaria que aquí xerrar des del 2025 fossin tots aquells que estan implicats. És a dir, aquells que estan a favor, aquells que estan en contra, les diferents administracions, com pugui ser l'Ajuntament de Palma, autoritat portuària, i això és la voluntat entre tots, xerrar-ne i veure com se modifica el memoràndum de cara a l'any 2025, que dic que és una declaració d'intencions. No? Però què diu aquest memoràndum exactament? A quin número limita de creuers en el dia? A tres en el dia, no? I bàsicament aquest és l'esquit de la qüestió, no? Que no hi pugui haver un màxim de tres creuers en el dia. Això és el que diu. Clar, i ja està aprovat per 2023 i per 2024, perquè clar, és una programació, moure un creuer d'aquestes dimensions no s'ha de tenir una previsió, no, s'ho ten a llarg termini, no? No és el mateix moure un creuer que moure un cotxe. Sí. Per tant, i està firmat i acordat pels diferents agents implicats per 2024 i començam a fer feina, com li deia abans, amb aquesta comissió que vàrem reunir fa un mes o un mes i mig i que tornen a reunir pròximament de cara al 2025, però sí que manifestar aquí que m'agradaria que fos en tots els que estan implicats. No? Abans de fer-li un parell de qüestions també sobre cultura i esports, que sí, vostè també gestiona, si li vull demanar per una qüestió d'actualitat, no? Que és dels darrers dies que hem conegut, que és aquesta intenció del govern d'Alemanya de gravar amb una tassa, no? Tots els vols que surtin del seu país i que podria augmentar un 20% els costs dels bitllets d'avió. Suposo que això també no és una bona notícia per a tots els turistes que rebem d'aquest país, no? Efectivament, tot el que sigui perjudicar aquells que ens poden visitar o disminuir les rentes d'aquells que ens poden visitar no és una bona notícia, no és una bona notícia per aquestes illes, no? Esperem que, bueno, aquests imposts, aquestes tasses en el bitllet que augmentaran el cost, no? Bueno, no sigui, al final no sigui substancial a l'hora que ens visitin. Jo crec que aquesta terra té tant el turisme alemany com el turisme anglès com el mateix turisme espanyol, bueno, les notícies que tenim nosaltres de cara a la temporada des 2024,
són bones, sí que és bé que també s'ha d'anar alerta en les previsions perquè notícies com aquestes poden influir negativament en quant a la visita dels turistes a la nostra terra i voldríem que no fos, així. Per tant, bueno, lamentar des de la conselleria aquest augment, dels imports perquè els turistes alemans mos puguin visitar. Mos xerrar de previsions que són bones. Vostès ja van acudir a la World Travel Market a Londres a comprovar que aquestes previsions del mercat britànic eren bones. La pròxima setmana vostès aniran a Madrid en aquesta fira de Fitur, comprovaran les previsions del mercat sobretot nacional i després arribarà, crec que per març, no? La ITB de Berlín, no? Amb aquest mercat alemany. Vostès amb quina projecte, missatge, que ho deixen en aquesta fira de Fitur aquesta pròxima setmana a Madrid? Què és el que es trobarà la gent que acudisca en aquesta fira en l'estand de les Illes Balears? Bueno, el nostre missatge de legislatura, diguem, en quant a turisme és turisme, cultura i esport. Jo crec que les activitats culturals, les activitats esportives, encara que tinguin vida pròpia, que m'agrada dir jo, és a dir, són activitat totalment independent, que tenen la seva pròpia activitat, no? Però jo crec que també grans esdeveniments culturals i esportius poden donar una mà al turisme en quant a la desestacionalització. Per tant, aquest és el missatge de legislatura i amb aquesta proposta també anem a Fitur. A més, també una aposta decidida per la tecnologia, no? Perquè darrerament amb la presidenta Marga Provenç hem visitat una sèrie d'empreses lligades en el turisme tecnològiques que, bueno, que fa gust visitar-les perquè són punteres en el món. És a dir, aquí situades a la nostra illa, situades en el polígono de Sant Castelló, empreses tecnològiques que són punteres en el món, paral·leles a l'activitat turística i que donen resposta a l'activitat turística. Per tant, amb aquest missatge en quant a posar en valor la tecnologia en l'activitat turística, també la formació, que també és una demanda important que tenim del sector turístic en quant a formació, amb aquest missatge anem a Fitur. No? I bueno, també que des d'allà se farà qualque tipus d'anunci perquè tenim també, o s'està previst que se tinguin, bueno, recursos per fer arribar a les empreses per la millora en quant a tecnologia, per la millora en quant a formació i que amb aquest missatge m'on anem allà a Fitur. Doncs hem d'esperar qualque anunci, no? Que coneixerem la pròxima setmana. En aquestes fires sempre hi ha qualque anunci. Qualque anunci per part seva, per part, en aquest cas, de sa presidenta, sobre possibles ajudes, no? A les empreses a l'hora de digitalització, de modernització, de formació. Sempre qualque anunci d'aquestes fires. Per cert, mos diu vostè cultura i esport, no? Com sí. Dos branques molt, molt importants. Vol dir això que vostès recolzaran grans esdeveniments tant culturals com esportius, no? Sí, jo crec que durant anys se produeixen una sèrie d'esdeveniments esportius i culturals. Cito dos exemples, és a dir, Mallorca Life Festival o la 312, jo crec que ajuden a que, bueno, la planta hotelera s'obri, que repiguem els diferents esportistes perdona que l'interrompa, avui crec que és la presentació també de la Challenge, no? que vostè assistirà i tal, també és un esdeveniment ja que fa molts anys que es fa aquí a Mallorca i... Efectivament, i tots aquests esdeveniments ajuden a allargar la temporada turística, a obrir-la d'una manera més anticipada que esperar més hores d'estiu, no? I jo crec que tot això ajuda que com deia abans, allargar el que és la temporada turística i això dona feina a les empreses, també dona feina als treballadors, al comerç, i crec que aquests grans esdeveniments s'han de posar en valor i han d'ajudar que l'activitat turística s'allargui en els temps.
Sobretot del punt de vista de la cultura, no? Perquè Pintures Esport sí que bueno, han mantingut aquests grans esdeveniments, però sí que hi ha molta gent que diu, bueno, troba que aquesta oferta cultural els darrers anys havia desaparegut, no? S'havia estancat un poc, no? I crec que en aquest sentit jo crec que els turistes sí que demanen un poc més d'oferta cultural i sobretot d'oferta cultural de qualitat, no? I per això estem a la conselleria per apostar, per fer una aposta decidida per la cultura, per fer una aposta decidida perquè Palma, amb ses innumerables galeries d'art que té, pugui ser un destí cultural per les diferents declaracions de patrimoni de la humanitat que tenim a les diferents illes, sigui la recent de la Menorca Teleòtica, sigui la Serra de Tramuntana, sigui a Vila Eivissa, per posar en valor tant aquest patrimoni, també les activitats culturals, també aquests grans esdeveniments, però jo crec que també el patrimoni, les festes dels diferents pobles, de les diferents illes que tenim, per posar-los a l'abast dels turistes, que crec que també de cada vegada hi ha un segment de turista que cerca aquest tipus d'experiències quan mos visita, no? El senyor Jaume Bausà és el conseller de Turisme, de Cultura i d'Esports del govern de les Illes Balears. Espero que s'hagi trobat vostè a gust durant aquesta entrevista. M'he trobat molt a gust. Hem fet un ampli repàs a les seves competències. Desitjar-lo que sigui, no, bueno, pues, que tingui un bon dia avui, sobretot que aquesta fira de Fitur la pròxima setmana sigui profitosa i esperarem, evidentment, notícies sobre les previsions d'arribar del turisme nacional i també aquest anunci que vostè ja mos ha mig anticipat que es produirà durant aquesta fira de Fitur. Moltíssimes gràcies i que tingui molt bon dia. Molt bé, moltíssimes gràcies, molt que m'he trobat aquí, bueno, i a disposició sempre que ho considerin. Molt bé, que vagi bé. 9:41, fem una petita pausa, seguim en directe, Canal 4 Ràdio, Canal 4 Televisió.